El d'avui ha sigut un primer pas en aquesta prova pilot i en el que hem tingut l'oportunitat de fer un petit tast d'aquests plats i d'aquests menús que han dissenyat des de l'Escola d'Hostaleria de la Joviat. I bé, l'estudi està emmarcat dintre d'un doctorat en què té una segona fase en la que l'objectiu és poder implementar de forma regular aquests menús en la dieta de les persones que hi participin. En un primer moment potser a nivell domiciliari o també a nivell de servei poder tenir l'oportunitat de almenys un dia a la setmana poder degustar aquest tipus de dieta. El projecte consisteix en la impressió 3D en les persones amb disfàgia, veure si la seva qualitat de vida millora o no millora. No només a les persones amb disfàgia, sinó participants i professionals. L'objectiu és imprimir menjar amb la impressora 3D, no és plàstic, és menjar natural. I aquest projecte va començar l'any passat amb l'Hospital Sant Joan de Déu d'Altaya. Van fer un pilot molt petit, hem vist que funciona, que millora molt i ara en volem fer una segona part amb més persones, amb més participants i el que volem és fer un menú, que fa un tast i que aquí en Pans puguin provar-ho. Veure si, des del punt de vista dels usuaris amb disfàgia, millora i per veure també, de cara als professionals, el seu punt de vista.